La primera activitat que plantegem avui és una activitat que es tracta de decorar 20 pastissos, de manera que posarem merengue cada 2 pastissos, cirera cada 3 pastissos i xocolata cada 4 pastissos. Es tracta de veure quins pastissos portaran merengue, quins portaran cirera, quins portaran xocolata, quins portaran totes les combinacions de 2, quins portaran els 3 condiments, no? Quins no en portaran cap i per què. Aleshores, la primera discussió que ha tingut el meu grup era si el primer pastís es decorava o no es decorava. Si no el decorem, ens surt tot el que hem dit fins ara. Però si el decorem, no ens surten els múltiples de 2, els de 4 o els de 3, sinó que ens surten l'1, el 3, el 5, per tant, ens sortiran nombres imparells. Això que per nosaltres és tan evident, per una criatura, i donar-los l'oportunitat a que ells tinguin la iniciativa de poder crear aquestes variables, això ajuda a tenir flexibilitat. Aquí tenim una representació, no? Algú té una de diferent? Hem vist que hi havia diferents maneres de representar la recollida de dades de la decoració d'aquests pastissos. És una activitat que la seva representació es pot anar fent més abstracta. Ens trobarem que nens de cicle mitjà ja no necessitaran dibuixar aquests 20 pastissos, sinó que en tindran prou en fer 20 cercles o podran fer fins i tot una taula de 2x10. I llavors el que he vist és que el que treballava eren els múltiples de 2, els múltiples de 3 i els múltiples de 4. I alhora els que no sortia cap sortien els nombres primers. Tots són primers els que no tenen cap? M'ha sortit l'1, el 5, el 7, el 13, el 17 i el 19. Sí? Esteu d'acord? Sí, sí, és veritat, l'11. Són primers els que no tenen res, no? Però no tots els primers estan sense res. Sí, correcte. És interessant aquesta apreciació, no? Quines connexions es posen de manifest? El comptar de tants en tants, de 2 en 2, de 3 en 3 i de 4 en 4, els múltiples de 2, els múltiples de 3, els múltiples de 4, els múltiples comuns que hi ha entre tots aquests i el mínim comú múltiple. I els divisors, perquè si parlem de múltiples, parlem de divisors. Aquesta és una activitat que pot ser vàlida des de cicle inicial fins a cicle superior. És interessant això que les activitats tinguin una amplitud gran. L'ambient de confiança i que l'error serveix per aprendre, però això no s'ha de dir, això s'ha de sentir. Per tant, aquí haurem d'anar molt en compte amb com, aquesta paraula típica dels mestres, amb com corregim. Amb aquest afany corrector moltes vegades escapcem d'entrada les iniciatives dels nens.